Aquí a Girona, tant si plou com si fa sol, sempre despertem amb molts de colors. Així és, el color de les façanes de les nostres cases penjades sobre el riu. Passejar per aquesta part de la ciutat és com donar una volta pels canals de Venècia. Ui, què més voldrien? Encara que a Girona el que més voltes fa és el terlat de l'Argenteria. Si es pogués despenjar, segur que baixava a la Rambla de la Llibertat. O fer un petó a la Lleona. No es pot ser veí de Girona qui no ha fet un petó al cul de la Lleona. Si vienes de turismo y quieres volver, ya sabes lo que toca hacer. Això, prosseguir les mosques. Per Sant Narcís! En aquesta plaça sempre hi ha molt d'ambient. Nosaltres comencem aquí la nit. A Girona hi ha molts llocs de reunió. I aquest club és un d'ells. O el Parc de la Devesa, la nostra zona verda per sortir a córrer. Per passejar, amb l'ombreta que fa, és molt agradable. Aquests arbres els va plantar un dia Napoleó. Pel maig, les flors els posem nosaltres. És el nostre Girona Temps de Flors. Durant aquests dies, les flors omplen els nostres carrers de colors, primavera i molt de turistes. Si és que tenim temps per tot, ja sigui per posar flors o lluitar per trons. Com que trons? Aquí s'ha filmat part de la sisena temporada de Joc de Trons. Però tranquils, no farem spoiler. Ei, Galeixi, espera! Amb el barri vell que tenim, normal que ens hagin escollit. Fins i tot tenim la plaça més petita d'Europa. Ajuntar aquí els Lannister i els Stark seria molt divertit. Doncs si els Stark volen guerrers, aquí en tenen uns. Aquest any no han pogut pujar, però segur que si segueixen així ho aconseguiran. I de les grades del Montilivi a la taula. A Girona tenim el millor restaurant del món. Ja tens reserva? El que tenim són molts encàrrecs. La nostra carn també és de primera, amb denominació d'origen. Amb aquesta carn surten uns plats de 3 estrelles. Només 3 estrelles, àvia, jo trobaria tot l'univers. Així a Girona, una ciutat amb amor a les seves cuines. En les seves festes. Els seus carrers. I en sus gentes. Girona m'enamora. Los mejores sitios están muy cerca o muy lejos. Nosotros te llevamos a todos. Nautalia.